Bon dia, família. Què tal? Com esteu? Avui el que farem és una rutina que haureu de fer just abans de sortir a córrer, vale? És una rutina en la qual no acostumem a fer, perquè anem amb el temps just sempre i aprofitem el temps per agafar i sortir a córrer. I estic segur que tots vosaltres heu sortit a córrer aquests dies i heu fet això, sí? Obrir la porta i sortir a córrer. És el que acostumem a fer, vale? Perquè, insisteixo, sempre anem amb el temps just, és com aprofito tot el temps en el que vull fer, però sí que és veritat que no és la manera segura, vale? de fer esport, de sortir a córrer. Prèviament s'ha de fer una activació muscular, s'ha de fer un escalfament, per sobretot evitar lesions, no? Aleshores, després d'aquests dies que hem estat tancats a casa, moltes hores asseguts segurament, i que no hem pogut sortir a córrer, més que mai fa falta aquest escalfament. Aleshores, per fer aquest escalfament el que ens farà falta és un roller. Un roller és aquest aparell, sí, és un xurro que serveix per fer massatge miofascial. El que ens permetrà això és alliberar la musculatura per tenir sobretot més mobilitat i que el múscul entri una mica en calor abans de sortir a córrer. Si no teniu el roller, podeu utilitzar un tub de plàstic d'aquests de PVC, podeu utilitzar qualsevol cosa rodona que sigui dura, inclús una pilota de tennis, qualsevol cosa rodona així una mica dura us pot servir. Vale, un cop tenim l'aparell, doncs començarem relaxant tot el que és la zona de bessons, vale? Després pujarem a isquiotibials, després farem quàdriceps i farem glúti. Com ho fem? De la següent manera. Vale, col·loquem el que és el rodillo a sota de la cama, a la part del bessó, per darrere, sí? I ens el comencem a passar, vale, per tota la zona de la cama, del bessó, sí? Des de sota del, per sobre del tendó d'Aquiles, passant per soli, continuant pel bessó i posant-li tot el recorregut possible, sí? Pots trobar que et faci una mica de mal, vale? És normal, si mai ho has fet, és normal, vale? Això vol dir que estàs molt congestionat a nivell muscular i et feia molta falta fer això. Sí, aleshores, si ets dels que normalment ho fa i no et fa tan mal això, per aplicar-li una mica d'intensitat el que pots fer és creuar l'altra cama per sobre, sí? I li apliques una mica més de pes amb aquesta cama per relaxar més, vale? També el que pots fer és ajudar-te amb les mans, pujar el pes i passar-te'l bé per tota la cama. Aleshores, el que farem amb aquesta posició, doncs seran un parell de sèries d'uns 30 segons de massatge, sí? I canviarem la cama. I el mateix que amb l'altra. Molt bé, un cop que hem fet ja la sessió dels bessons, passem a lo que és la part d'isquiotibials, vale? Podem posar el roller ara aquí a les dues cames i ens el passem, doncs, igual que amb els bessons, buscant des d'un extrem de l'isquiotibial fins a l'altre, just a sota del gluti, sí? Busquem màxima implicació de l'isquiotibial, eh? Perfecte, un cop hem fet isquiotibials, passem a gluti. Aquest cop ens asseurem a sobre del roller i el que podem fer, incidir més en un gluti, podem inclinar-nos una mica així de costat i treballar un gluti exclusivament. Sí? També buscant des d'on hem acabat amb els isquiotibials fins gairebé la part lumbar, eh? Primer fem un, després fem l'altre. Igual que abans amb els bessons, eh? Si vols una mica més, si vols incidir una mica més en fer més treball, el que pots fer, un cop estàs aquí, pots creuar la cama per sobre, vale? I aquí incideixes una mica més en el que és el gluti, eh? Aplicant una mica més de força. Molt bé, i un cop hem acabat el gluti, passarem al quàdriceps. Podem començar per el que és el tensor de la fàscia, que està aquí al costat.
la cintilla, que molts coneixen, vale? Del qual també podem passar pues, des del maluc fins a arribar al genoll, eh? Jo poso la cama així, perquè en el meu cas em fa molt de mal, vale? Aleshores, amb aquesta cama el que faig és treure una mica de pes, sí, perquè no em faci tan mal. Que veiem que puc implicar-li una mica més de força, doncs sí que poses les dues cames a sobre, eh? Però jo en el meu cas ho faig així, vale? També fem primer una cama i després l'altra cama. Sí, una cama amb una cama, em vaig amb l'altra cama. Vale, un cop he fet les dues cames ja puc passar a quàdriceps, que és quan m'hi poso ja cap per avall i m'ho passo per tots els quàdriceps, també buscant una mica tots els punts del quàdriceps, eh? Puc obrir més la cama per buscar més la part interna i les puc tancar una mica per buscar més la part externa, sí? Vale, molt bé, doncs ja tindríem el que és la part de la rutina amb el roller abans de sortir a córrer. No us atabalo més aquesta setmana, poseu en pràctica això abans de sortir a córrer i la setmana que ve ens veiem amb una altra part de l'escalfament, en la qual hi haurà més activació del gluti, més estiraments i una mica més de mobilitat. Vale? Que vagi molt bé, correu molt i sempre amb seny. Vale?